Aquest proper 24 de maig, els puigcerdanesos i les puigcerdaneses escollireu el nou govern municipal i el vostre alcalde pels propers 4 anys. Puigcerdà necessita novament un govern cohesionat, estable, amb experiència i proper a la ciutadania. Hem fet una feina important aquests 4 anys: el sanejament de les finances municipals, la millora de l'oferta educativa, sanitària i social, la renovació i ampliació dels equipaments i serveis existents a l'hospital, l'oficina de turisme, el taller ocupacional pels discapacitats, el transport urbà, l'abaratiment de la zona blava, el nou pàrquing, l'ampliació de places públiques de la residència geriàtrica o també la millora dels equipaments culturals, esportius i del nostre patrimoni en són alguns exemples. Hem arranjat el nostre espai públic, els nostres carrers, els parcs i zones infantils, els ascensors. Hem fet més inversió que mai en els nuclis agregats, especialment a Àger i a Vilallobent. Hem desenvolupat un programa potent d'ajuts a les nostres famílies i a les entitats de Puigcerdà. I sobretot, hem treballat colze a colze amb la ciutadania i amb el teixit social de Puigcerdà i hem fet de la nostra vila una població de referència al Pirineu i a Catalunya. Necessitem un poble que es preocupi i s'ocupi dels seus ciutadans en tots els seus àmbits. Immigració, gent gran, joventut, empresaris, treballadors, gent amb problemes socials, econòmics i laborals. El nostre equip no hi és per criticar ningú, sinó per seguir treballant per la nostra vila i per tirar endavant nous projectes i nous reptes per Puigcerdà. Per això us demanem que ens torneu a fer confiança el proper 24 de maig per seguir millorant la nostra vila i perquè entre tots fem Puigcerdà.